L'escola Pompeu Fabra al districte de Sant Andreu va acollir el passat divendres el partit de la 14a jornada de la segona fase del bàsquet. Un encontre de la categoria prebenjamí mixt remarcat com a partit de la setmana pel seu interès esportiu. D'una banda, l'últim maig de la Lliga abans de les fases de cloendes i finals. I d'altra banda, pel nivell tècnic dels jugadors i jugadores. L'escola Pompeu Fabra A rebia el Zafa la Llacuna del Poblenou A, un partit que ja s'encarava difícil pels locals, situats a la part baixa de la classificació. Finalment, Llacuna del Poblenou va tancar el marcador amb gran diferència, amb un resultat de 52 a 23. Malgrat el resultat final, l'encontre va ser intens en una pista petita, on els jugadors i jugadores s'anaven fent més grans a mesura que avançava el partit. Al descans, els visitants només treien 5 punts d'avantatge als locals, per 20 a 15. Malauradament, en la segona part, els de Pompeu Fabra només van sumar 8 cistelles, mentre que els de Llacuna anotaven 32 encerts, fet que ajudava els visitants a tancar el partit còmodament. Una vegada més, els valors d'un i altre equip han estat presents al terreny de joc. La pista de l'escola Pompeu Fabra va viure un ambient de joc net, companyonia i amistat. I és que ambdós conjunts no tenen cap semàfor vermell en la classificació paral·lela del semàfor de valors del FEB. Jo crec que s'ho han passat molt bé i hem estat rient molt. Espero guanyar més partits i que tots ens hem esforçat molt i ja està. Un, dos, tres, Pompeu! Bé, és l'últim partit de la Lliga i hem disfrutat molt. Que hem pogut disfrutar, divertir-nos, aprendre, fer nous amics i... Un!